Estàs cansat o cansada d'haver de limpiar sempre casa teua amb milers de productes diferents plens de tòxics? No et preocupes més, te porto el producte estrella de Young Living, Thieves, un concentrat preparat a base d'ingredients totalment naturals que t'ajudarà a limpiar de forma ràpida i eficaç. Preparar-ho és molt fàcil, només necessites una ampolla d'estes de xuf-xuf i en un sol taponet de Thieves tindràs suficient per a limpiar espills, pols i d'altres zones que continguen poca brutícia. Un cop tinguis el concentrat dins del pulveritzador, només te caldrà omplir-lo d'aigua i tornar a col·locar-li el tap. Per últim, només cal que t'indiquis a l'ampolla la quantitat de Thieves que has posat. No t'ho penses més, canvia't a un estil de limpiesa molt més sa. Canvia't a Thieves.